volta? Sì, buona vuelta, un po' bagnato, sicuramente andrà a migliorare, però buono. Grazie. Grazie. Dorsal 32, Pitman Motors. Després d'aquesta classificació, content amb la volta? Bueno, hem tingut algun error que altre, però penso que bé. Sí. Creieu que podeu optar a sortir en una bona posició? Bueno, hem lluitat per sortir davant, aviam què passa. Fantàstic i gràcies. Màster 40, Jordi Rodés. Després d'aquesta volta de la classificació, com estem? Cansat. Bé, content, intentant no arriesgar, no caure, per no sortir dels últims i conscient que hi ha 24 hores endavant per tirar endavant. Doncs sort i molta sort, sobretot. Gràcies. Dorsal 14, després d'aquesta volta de classificació, sensacions, com ha anat? Molt bona, molt bé ha anat. Contents? Creieu que estareu en una bona posició? Bueno, mitja taula estaria molt bé. Mitja taula estaríeu contents. Sí, seria una festa. Doncs molta sort i que vagi bé. Moltes gràcies.